Benvolguts amics, avui l'Associació de Municipis per la Independència ens ha demanat com a ANC que ens adherim a aquesta concentració i ens ha demanat que parlem. Però jo ja no penso llegir més manifestos. Estic absolutament cansat de llegir sempre el mateix. El porto a la butxaca, el manifest de l'ANC, però no el penso llegir. I avui crec que ja no hem de parlar com a ANC. Avui hem de parlar com a catalans i com a ciutadans que volem ser lliures. Això va molt més enllà d'AMIs, d'ANCs, d'Òmniums, de CDRs, d'etc, etc. Això va d'un poble que no vol morir. Ara és el moment històric d'unir-nos. Tots els que defensem les llibertats hem de ser un sol crit, una única defensa de la terra. Partits, associacions civils, de jubilats, de dones, sindicats, clubs esportius, geganters, castellers, bastoners, corals, centres andalusos, extremenys, catalano, castellano-leoneses, penyes i clubs de fumadors de pipa, etc, etc, etc. Ens hem d'unir. Podem pensar diferent, però el dret a la llibertat ha de ser, i és de ben segur, el mínim comú denominador que ens ha d'unir. O és que es pensen els que no defensen la independència de Catalunya que ells els deixaran en pau? Es trobaran patint la urpa de la dictadura igual que nosaltres. Què cony s'han pensat? Si no plantem cara, ens aniquilaran com a país, particularment i col·lectiva. Aquests propers dies s'ha de veure si som un poble que mereix ser-ho. Han de passar moltes coses, però si no les fem junts d'una punyetera vegada i ens deixem de picar baralles més pròpies de nens i nenes de pati de col·legi, estem perduts! I quan dic que estem perduts, ho dic per com a mínim dues o tres generacions. És això el que volem pels nostres fills i els nostres nets? Ens esperen dies convulsos, però plens d'esperança si som una única veu i una única unitat d'acció. Vam ser 2 milions a l'1 d'octubre votant i 2 milions i escaig el 21 de desembre. Som suficients per defensar aquest país. Que comenci la primavera catalana. Visca Catalunya, visca la República. Bé, com us deia, represento o vinc en nom de la DIC de Sant Cugat, una assemblea creada recentment per la defensa de les institucions catalanes. És una assemblea de servidors públics que lluitem o rebutgem sobretot l'article 155, les afectacions que està representant tant per l'administració de la Generalitat com evidentment la local i per l'alliberament dels presos polítics que malauradament avui s'ha vist augmentat el nombre. Nosaltres fem una acció cada divendres a 11:45, sortim aquí al davant de l'Ajuntament i fem diverses accions durant 20 minuts, convidem a tothom que vulgui que s'hi apropi i que ho vegi. I avui hem fet un escrit adreçat principalment a dues persones, dos de les persones que avui estan ja estan presos un altre cop, molt lligats aquí amb el nostre Ajuntament i a Sant Cugat. Per això disculpareu que no que fem referència més a aquestes persones. Avui és un dia trist, un dia en què les accions com aquesta per denunciar la repressió en què ens sotmet el govern espanyol prenen més sentit que mai. Aquestes hores, 5 homes i dones de bé, Jordi Turull, Josep Rull, Dolors Bassa, Raül Romeva i Carme Forcadell han estat cridats davant el Tribunal Suprem per revisar els seus casos en base a nous informes judicials que, ves per on, apareixen després de mesos d'instrucció, d'escorcolls indiscriminats i de fiscalització de comptes. Informes policials inventats que jutges prevaricadors es creuran.
Aquestes 5 persones poden acabar el dia a la presó, només per defensar les seves idees i per ser fidels als encàrrecs que la ciutadania els va fer arribar els dies 1 d'octubre i 21 de desembre. Ens afecten profundament tots els casos, però avui volem fer esment especial a dos d'ells per la seva relació amb l'Ajuntament i la ciutat. Jordi Turull, el qual desitjo amb tot el cor que es pugui presentar dissabte a la segona votació d'investidura i a la seva... I aleshores sí, esdevenir el 131è president de la Generalitat. S'ho mereix, es mereix aquest honor sense cap mena de dubte. Els que el van conèixer a la seva etapa de gerent d'aquest Ajuntament sabem de la seva integritat, honradesa i compromís indestructible envers el país i la voluntat de la ciutadania expressada democràticament. Coneixem també el seu altíssim grau de dignitat i ahir va deixar palès a ulls de tot el món que una persona amb tanta dignitat no es deixa batre amb amenaces ni pous. I per això el Jordi continua sent un referent imprescindible en aquest dur camí que estem recorrent. Jordi, company, amic, tant de bo ben aviat et puguem rebre en aquest Ajuntament com a legítim president de la Generalitat de Catalunya. L'altre record és per Raül Romeva, veí de la nostra ciutat, persona íntegra, honrada i treballador. Treballador incansable per aconseguir posar Catalunya al món, compromès amb la ciutat en diferents àmbits i compromès amb la creació de la República Catalana. Jordi, Raül, tots us esteu patint molt aquests temps, avui encara més. Ja heu estat a la presó i sabeu el pa que s'hi dona i sabeu que potser hi tornareu. I tot i això us manteniu ferms. Per això volem fer-vos arribar el nostre suport, escalf i estima, molta, molta estima. No oblideu, no esteu sols.